tenim una llei, que és la 11/2007, que tracta de ficar al servei del ciutadà totes les eines i les noves tecnologies que tenen al nostre abast per tal de millorar la relació amb el ciutadà i així poder facilitar tota la comunicació amb l'administració. Estem duent endavant des de l'Ajuntament, junt amb la Diputació i la Generalitat Valenciana, un projecte per ficar en funcionament al nostre municipi un portal web que doni compliment a aquesta llei, de manera que els ciutadans d'aquest poble puguen, per exemple, sol·licitar i rebre l'instant documents patronals, fer registres d'entrada en aquesta web i altres accions que anirem incorporant en el temps. I és per això que avui portem així una ordenança que pretén regular i garantir tots aquests drets. Per exemple, definim el que és un document electrònic, com es pot accedir de forma segura a aquest registre electrònic, en quina adreça del segura ho podem fer, etc. Vist que necessitem aquest reglament per a un millor funcionament de la nostra administració, es proposa este plenari. En primer lloc, aprovar inicialment la creació de l'ordenança del registre electrònic. En segon, exposar l'aprovació inicial en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província, per un període de 30 dies, a comptar des del següent de la seva publicació en el dit butlletí oficial, a fi que durant el dit termini puguen presentar-se els interessats, que són els ciutadans, reclamacions i suggeriments. Tercer, transcorregut aquest termini de 30 dies sense que es presenten al·legacions, l'acord fins llavors provisional s'entendrà aprovat definitivament. I quart, conforme a l'article 70 de la llei 185 del 2 d'abril reguladora de les bases locals, l'ordenança aprovada entrarà en vigor quan s'hagi publicat completament el seu text en el butlletí oficial de la província i hagi transcorregut el termini de 15 dies previst en l'article 65.2 de la dita llei. Sotmès a votació, la comissió va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres assistents.